Les persones que conec, sí que és veritat que ara els joves, sempre que surten, estan, jo què sé, o fumen o beuen alcohol, sempre n'hi ha alguna pel mig. Directament associen festa amb alcohol. O sigui, no conceben la idea de me'n vaig de festa sense prendre una copa, prendre dues, prendre tres. Els seus amics els diuen que et provis això i per no sentir-te malament, doncs ho fas. Sí, perquè sempre n'hi ha amics que o t'inciten o, saps? És més que res per la pressió social, perquè veus que tothom veu i si tu no ho fas, doncs penses, ostres, potser m'ho passaria millor si ho fes. Considerant el que es diu guai, però és el teu bé i pel teu bé no és bo veure. Tu t'ho pots passar bé amb els amics, escoltant música, passant-ho bé sense necessitat de beure. L'important és estar amb els amics i no cal beure. Perquè així només es perjudiquen, s'emborratxen i no saben el que fan. Llavors si no t'emborratxes saps el que fas i et diverteixes més. L'alcohol et fa ser qui tu no ets, no? Llavors fas coses que potser estant sense beure no faries. Notes que va botir, no? Perquè et ve i ei, què tal? Et donen una abraçada, són més sociables. I a vegades hi ha gent que també quan veu comença a parlar més. No sé, a aquest punt. Jo que soc una persona bastant tímida, sí que veig que hi ha un canvi bastant abismal entre la gent que veu i la gent que no veu es veu més oberta, més desinhibida. Sí que són més sociables, però bueno, al final, si acabes tan malament que ja no t'enteres del que fas, potser ja no, però ja no pots quasi ni parlar amb ell i ja... Molta gent no se'n recorda del que fa. Però hi ha gent que quan veu es torna molt agressiva, per exemple. Pots haver fet molt mal a una persona, pots haver fet alguna cosa i al no recordar-te no només no ho canvies, sinó que seguiràs fent el mateix. Si per passar-t'ho bé al final acabes malament, doncs algú hi ha dolent. I a vegades inclús tu passes pitjor, perquè si veus un amic que acaba fatal i és que acabes que no surts perquè has de portar aquest amic, en el pitjor dels casos, a l'hospital. Pots ser més sociable, però tampoc afecta molt. Pots tant demanar-te una birra com demanar-te una Coca-Cola. Almenys a la nostra grup et tractaran igual, no sé, no es riuran de tu perquè demanis una Coca-Cola. No sé, et puja. Ajuntament de Sant Cugat.